Benvinguts una altra vegada. Veniu amb nosaltres i veureu els entresijos, la part interior, els treballadors, els que no es veuen. Aquí tenim l'estaf d'Eurovisió, que tot això surti bé. Aquí tenim el Raül i la Blanca, saludeu. La Blanca s'encarregarà de contrastar i de que vagin bé les votacions i el Raül és el que està fent que tot això surti bé. I fixeu-vos, 4 ordinadors, 2 persones. És que somos lo más de lo más. Bueno, nois, anem sortint i anem explicant, si us sembla bé. Digues. Una coseta, bueno, si anem explicant. Sí? Perfecte. Vinga, fins ara, nanos. Que vagi tot bé, adeu. Ara el que hem de fer és donar els premis. No. Abans de... Aquests dies, mentre vosaltres estàveu fent el vostre vídeo, nosaltres, els profes, també us hem volgut preparar una sorpresa de l'últim dia. Ja ens coneixeu i és que no ens podem estar de participar. Bàsicament, tothom farà un vídeo amb una cançó de reciclatge i nosaltres no? Nosaltres també. Així que aquí teniu la sorpresa dels profes per final de curs. Havia una vez un planeta ideal on tothom ocupava el seu lloc. Que los bosques mueren, los talamos sin control. Entén que el bosc és un regal. Així no es pot seguir Produciendo residuos sin parar. Quemando petróleo, el gas y el carbón. de veritat. Això ho hem de canviar. Nuestra misión, misión, salvar el mundo. cambiar el mundo. Vamos a dejar un lugar mejor, lo hacemos juntos. Hagamos un lugar mejor, just you and me. Puede que aún no sea tarde para actuar. Cada acción, cada gesto sumará. Vamos reciclando, pero hay que reducir y proteger la biodiversidad. Volem tenir un món per viure. Avançarem per fer un lloc més sent i molt més lliure. Per anar ben lluny, caminarem tots junts i així farem un món millor, també tu i jo. Volem tenir
amb els... Ja sabeu que al llarg de tot el curs hem tingut tot el tema de la marmota i hem esperat fins a aquest gran moment per donar tots els premis que es mereixen els guanyadors, tots els participants que ens hem de felicitar per haver gaudit d'aquest esdeveniment matemàtic tan guai que fem a l'institut. I ara mateix, aquí donem el pas a tu, Raquel. Donem pas a la Raquel, que serà qui ens dirà els guanyadors de la marmota d'aquest any. Raquel! Doncs sí, començarem pel segon premi. Raquel, posa't aquí davant de la càmera, sisplau. El segon premi, estan aquí preparats ja. El segon premi seran per la Bel Llorente, la Isabel Badea, el Guillem Ferrera, el Carrallo i el Dídac Manero. Pues se us he equivocat, estan aquí. Sí, lo sé, ya se lo he dicho. Raquel, delante del iPad, siempre, delante. Es tu cámara, no, delante. Eso es detrás. Molt bé. Les persones que falten, que no pateixin, que ens donem. I ara sí, el segon premi, estan aquí preparats. És per la Leire Martínez, la Inara García, l'Andrea Coronel, la Yihan Robal i la Imara García, que el recull la seva germana. Davant de l'iPad, Raquel, que se't vegi. Ja. Raquel. Ja està. Molt bé. Doncs felicitem a tots els participants. Amb la il·lusió que ho han fet, han arribat uns pocs a la final, però tots mereixen un fort aplaudiment. Moltes gràcies i passem als English Day, als premis. Molt bé. Bueno, i després d'això farem una cosa, Marta, si no et sembla, perquè són aquests més, no? Vale, farem una cosa, començarem amb les votacions mentre anem a UK per donar els premis de l'English Day, d'acord? Aleshores, ara, què tal si comencem pel primer país, aleshores? Sí que lo ves. Vale. Dale. Bueno. Aquest és el folgorio que hi ha a l'institut, ara mateix, tothom esperant. Començarem amb les votacions. Anirem en un ordre més o menys no aleatori. Manero! Por favor, ya te Manero es guanyador de la marmota y ahora está... A ver, dinos todo el mundo. A ver. Bueno, no passa res. Ara començarem les votacions i hem d'anar a primera. El que passa és que estem tots molt excitats i molt emocionats i llavors hi ha massa soroll per començar, però ho farem de seguida. Venga, vamos a primero A. A ver. Vamos a primero A. Que es Italia. Con las votaciones por Italia. ¿De acuerdo? Pues vinga, va, vine amb nosaltres. Vinga. Comencem per Itàlia. Silenci. Vinga. No sé igual. Vale, molt bé. Doncs ara un representant... Començarem les votacions per Itàlia. Qui és el vostre representant? Aquí tenim a Itàlia. Qui és el representant d'Itàlia? ¿De acuerdo? Tiene que estar aquí. Sí. Esperaos, ahora ve el representante de Italia.
Però per què no Vamos, pot ser ara una anirem a altra Itàlia persona? i així començarem amb les votacions dels dos primers països, Itàlia i Bèlgica. Vinga, aquí tenim la representant d'Itàlia. Buongiorno, signorina. Buongiorno. Bueno, ja saps com va la dinàmica de les votacions, no? Anirem de menys punts a més punts. Els punts que donarà cada grup seran 1, 2, 4, 6, 8 i 10. Pots començar. Vinga. Tenim a Rússia amb un punt. Ei, poc a poc. Vinga, comencem. Un punt per a Rússia. Rússia, 1 point. Russia, un point. Romania, 2 puntos. La Roumanie, 2 points. Romania, 2 points. Grècia, 4. La Grèce, 4 points. Greece, 4 points. Alemania con 6. L'Allemagne, 6 points. Germany, 6 points. Bélgica con 8. La Belgique, 8 points. Belgium, 8 points. Ucrania con 10. Ukraine, 10 points. Ukraine, 10 points. And now we're And finally, waiting for the final votes goes to Albania con 2. Albania! Albània es posa en primer lloc. Felicitats, Albània, comenceu bé. Un aplaudiment. Grazie mille, Itàlia. Grazie mille. Anem amb el següent país. Anem al següent país. El següent país és Bèlgica. Anem a Bèlgica. Anem a Bèlgica. Bonjour, Belgique. Ça va? Buongiorno! Buongiorno. Això és Itàlia, eh? Elena Martínez, ven. La Sofía. Corre, sal. Ya está, Sofía. Vale, queremos. No, esto es... Vale. Estem de Bèlgica. Vale. Aquí qui és el Qui portaveu? és la portaveu de Bèlgica? Vale. D'acord. Ara mateix, tu no t'amoïnis, nosaltres anirem dirigint la votació, d'acord? Bèlgica, esteu preparats per donar la vostra votació? Comencem amb el punt més baix. Un punt per aquí. Para Alemania. L'alemany, un point. Germany, 1 point. Dos punts. Per Romania. Para Rumanía. La Roumanie, 2 points. Romania, 2 points. Sophie. 3 puntos para Reino Unido. 4 puntos para Reino Unido. Royaume-Uni, 4 points. United Kingdom, 4 points. 6 puntos Rusia. La Russie, 6 points. Russia, 6 points. 8 puntos Ucrania. Ukraine, 8 points. Ukraine, 8 points. 10 puntos Alemania. L'Allemagne, Albania. excusez-moi, madame, mademoiselle, alors, ok, Albanie, 10 points. Albania, 10 points. And now, And finally, 12 a Grecia. la Grèce, 12 points. We have the results here, okay. and now we're going to have a little break. And now we're going to give the awards of English Day. So without you, here you have Martha, and Martha will start the awards. Yes, now we are going to say the winners of the English Day. The third prizes go to
Ainhoa Castellano, Raúl Adriano, Laia Saban, Lady Martínez, and Sofía Ramírez. Okay. Here you have your prize. The second prizes go to Rocío Cañadas, Laura Gómez, Víctor López, and Lady García. Okay. And the winners, Sara, Farah, Ruby, and Melissa. Congratulations. Thank you very much for all your participation. Thank you, Marta. And we can go on with our results. Okay? Ok, ahora vamos con Países Bajos. Vamos con... Okay. Now we are in the... con Polonia. Okay. Raúl. Aquí pone United Kingdom, ¿eh? Sí. Ah, vale, vale. El tercer... Polonia, Rusia, Francia. Nos hemos saltado Países Bajos. Es primero C, ¿eh? I van quedar allà dintre. Países Bajos, primero C. Este es el orden. Pregunta si ells. No, antes hemos hecho Bélgica. Países Bajos. Ha posat Poland. Poland. Vale, okay. Come on here. Okay, we are now in Holland. Hello. Hello. We are with the representant. Aquí tenim les votacions dels Països Baixos, ok? Començarem d'1 fins als 12 punts, d'acord? De mica en mica, vinga, comença, dona-li emoció a això. Amb un punt tenim el país que és la Polònia, amb 2 punts. Sí, poc a poc. La Polonie a point. Polish, 1 point. Amb 2 punts tenim Alemanya. L'Alemany, 2 points. Germany, 2 points. Amb 4 punts tenim a Bèlgica. La Belgique, 4 points. Belgium, 4 points. Poland. Amb 6 punts tenim a Ucrània. L'Ukraïne, 6 points. Ukraine, 6 points. Amb 8 punts tenim a Grècia. La Grèce, 8 points. Greece, 8 points. Amb 10 punts tenim a Rússia. Russia, la Russie, 10 points. Russia, 10 points. And finally, the 12 points goes to I amb 12 punts tenim Albània. Albanese, 2 points. Merci beaucoup pour votre participation. Au revoir. Okay. Now we go to Poland. La Polonie. Bonjour Polonie. Yes. Okay. So let's begin with the punctuation. Okay. Your first 1 point goes to Italy. l'Italie, 1 point. Italy, 1 point. 2 points France. La France, 2 points. 4 points Denmark. Denmark, 4 points. 6 points Regne Unit. Le Royaume-Uni, 6 points. Russia 8 points. Greece, 8 points. Greece. Oui. Russia 10 points. La Russie,
10 points. Naturalment. Eh? No, Grècia. Grècia, 8 punts. Estem aquí contrastant a la nostra notària. Va tot bé? Grecia 8 y Rusia 10. Vale, and then And finally, Ukraine, 12 points for Ukraine. Okay. Vamos anem a veure les puntuacions, a veure com van, no? Que no estem donant aquí, tenim les puntuacions de mica en mica, van pujant els països. Ara mateix es posen en primer lloc Albània, Rússia, Grècia i Ucraïna. També són els 4 països que s'estan començant a destacar. Ja podeu veure, no?, com van les puntuacions. Ja entre Ucraïna i Albània ja queda la cosa molt a prop i després tenim a Grècia, que també estan allà, s'estan debatent els primers puestos. Molt bé. Thank you very much, Poland. Okay, see you later. Now we go to Russia. Anem a Rússia. Anem a Rússia. Vinga. Aquí estem anant a Rússia, anem molt ràpid. Aquí viatgem d'un país a l'altre molt ràpid. I aquí tenim els russos. Hello, Russia! How are you? Are you familiar with the process here of having the qualification? Okay. Have you prepared the results? Okay, we can begin then. Okay. Yes. Països Baixos. Comencem pels Països Baixos. les Pays-Bas, 1 point. Netherlands, 1 point. Cuarto, científico con 2. But which country, please? Ukraine, 2 points. L'Ukraine, 2 points. With 4 points. Liechtenstein, 3 points for Liechtenstein. Liechtenstein, 4 points. Okay. Vale. Y para Rumanía 6. La Roumanie, 6 points. Romania, 6 points. With 8 points, French. La France, non, 8 points pour la France, ok. France, 8 points. Y los 10 son para Albania. L'Albanie, 10 points. Albania, 10 points. And finally, Reino Unido. le Royaume-Uni, 12 points, alors, très bien. Le Royaume-Uni, 12 points. 12 points for United Kingdom. Okay. We go to the next country. The next country is France. Come on, come on, come on. We can stop here a little and see the puntuations, the results. Okay. Hello. How are you? We have prepared all this. Wow. Nous sommes ici avec la Tour Eiffel. C'est bon, joli la Tour Eiffel. Très bien. Okay. Okay. Have you prepared the results? Okay. We can begin with the first 1 point. Okay. Okay. You can begin. Romania, 1 point. La Roumanie, 1 point. Liechtenstein, 2 points. Liechtenstein, 2 points. Louder, please. Louder. punts per Alemanya. L'Allemagne,
4 points. Germany, 4 points. L'Ukraine, 6 points. Ukraine, 6 points. Wait for Grecia. La Grèce, 8 points. Greece, 8 points. La Russie, 10 points. Russia, 10 points. And finally, 12 puntos para Albania. Albanie, 12 points. Albania. Okay. We want to see the results. We want to see the results. Okay. Hi ha pràcticament un empat als primers llocs. Anem a veure com va la cosa. Ara canviarà. L'Albània es col·loca en primer lloc destacat, Ucraïna en segon lloc i Grècia els tercers. I molt a prop està Rússia. Albània sembla que comença a destacar. Anem al següent país. Moltes gràcies, nens. Au revoir. Jusqu'à la prochaine fois. España. Allons-y, allons-y, allons-y. And now we go to the UK, to the United Kingdom. We are in the United Kingdom. It's a very quick trip. Hello, United Kingdom. How are you? We have, you can see here all our guests. Okay? So let's begin with the votation. Can you begin with the results? Thank you. Un punto para Alemania, Germany, 1 point. 2 puntos para Rumanía, Romania, 2 points. 4 puntos para Grecia, Greece, 4 points. 6 puntos para Liechtenstein, Liechtenstein, 6 points. 8 puntos para Rusia, Russia, 8 points. 10 puntos para Albania Albania, 10 points. Finally, y 12 puntos para Ucrania. Woo! And now Ukraine gets 12 points. okay. Thank you very much. Okay, how are you? See you later. Hello, Albania. We go. Hello, Albania. How are you? Okay. Who is the representative of the Albanian team? Okay. We have the representatives. Okay. Bienvenidos, Eric, Alejandro. Un saludo a todos. Okay. We ask, where is Gledia? Gledia, com es diu en albanès? Hola, bon dia. Caps, caps. Es que está nerviosa, por eso está nerviosa. Com es diu? No lo toméis en cuenta. Miss Menges, aquí també sabe albanès. Molt bé. Are you happy with the results of the votations? Yes. Okay, we can begin with the results. Okay, your first 1 point. 1 point, France. La France, 1 point. France, 1 point. Netherlands, 2 points. Les Pays-Bas, 2 points. Netherlands, 2 points. Vamos al español, vamos al español. Sí, sí, 4 sí. puntos, Alemania. L'Allemagne, 4 points. Germany, 4 points. Bélgica, 6 puntos. La Belgique, 6 points. Belgium, 6 points. Te lo diría en inglés, pero voy a pasar al español. 8 puntos para Rusia. La Russie, 8 points. Russia, 8 points. Grecia, 10 puntos. La Grèce, 10 points. Greece, 10 points. And now
Oh, we yes. get to the moment. Oh, yes. 12 puntos para Ucrania. Ukraine, 12 points. Un beso a toda la Okay, we clase. can stop a little. Hey, Olaya, we can stop a little moment now, okay? Gracias a todo el mundo que nos ha votado. Un beso para Muchísimas todos. gracias. Y que sigáis disfrutando de Eurovisión. Well, finally, Albania, Ukraine, Greece, Russia are in. ¿Eh? Sí, sí, sí. Esto no me está gustando nada, Esto no me está gustando nada. Zaid, Ucrania està al primer lloc, Albània al segon lloc, Grècia i Rússia. Ja comencem a veure els 4 països que comencen a destacar-se. Albània, molta sort! Ara anem a Alemanya. Sí, Alemanya, tercer. Després d'Albània, Alemanya, sí. We are in, where is Olaya? Where are you? Here. Here. Where, you are here. Biggest, we are in Germany. We are sind in Deutschland. Biggest. Hallo, Hello. Morgen. Guten Morgen. Biggest, ¿qué te hace? ¿Good día? Sí, buenos días. Vale, Well, empezamos. we go on with the. Bélgica. Okay. Ya. Well, Bélgica, un punto. la Belgique, un point. Belgium, 1 point. Albania, 2 puntos. L'Albanie, 2 points. Albania, 2 Pol- points. Polonia con 4 puntos. La Polonie, 4 points. Poland, 4 points. Francia con 6 puntos. La France, 6 points. Y entramos en el podio. Grecia con 8 puntos. La Grèce, 8 points. Greece, 8 points. Ucrania con 10. L'Ukraine, 10 points. Ukraine, 10 points. And finally, your final. Hey, slow. A little. Okay. Y Rusia con fabulosos 12 puntos. La Russie, 12 points. Russia, 12 points. Thank you very much. Now we go to. We are in a very, very little country in the middle of Europe called Liechtenstein. Hello, Liechtenstein. How are you? Biggest. Well, here we have the representatives. We have the flag of this little country. Okay, thank you very much. Well, have you prepared the votes? Okay, you can begin then, please. 12. No, we got with your first 1 point, okay? 1 per Regne Unit. Le Royaume-Uni, 1 point. United Kingdom, 1 point. A little louder, please, okay? Thank you. 2 for Romania. La Roumanie, 2 points. 4 for Dinamarca. Denmark, 4 points. Okay, 4 points pour Danemark. 6 points for Belgium. La Belgique, 6 points. Okay, 6 points pour la Belgique. Vale. 8 points for Russia. Russia, 8 points. Okay. Vale. 10 points for Albania. Albania, 10 points. L'Albanie, 10 points. And finally, it's a very exciting moment. For Ukraine. L'Ukraine, 12 points.
Okay, Ukraine are here, the first one, okay. No, Albania. Tenim un empat entre Albania i Ucraïna, Rússia també està molt a prop, Grècia tampoc està molt junt, això pot canviar en qualsevol moment i aquí sí queden els ressalts. Aleshores, anem al següent país, ara ens anem a veure on ens anem ara, vosaltres. Anem a Dinamarca, vinga! Anem a Dinamarca ràpidament. Tenim ja els últims països, els últims 5 països. Sí. Hello, Denmark! How are you? We are now in Denmark with our representative. Hello, how are you? Are you enjoying this evening? Okay. Have you enjoyed the show we have prepared? Okay. Then, you have to prepare your puntuations? Okay. We begin from the first 1 point, okay? Venga. Yes. Italia, 1 punto. L'Italie, 1 point. Italy, 1 point. Polonia, 2 puntos. La Polonie, 2 points. Poland, 2 points. Francia, 4 puntos. La France, 4 points. Albania, 6 puntos. L'Albanie, 6 points. Albania, 6 points. Grecia, 8 puntos. La Grèce, 8 points. Greece, 8 points. Rusia, 10 puntos. Russia, 10 points. Y Rumanía, 12 puntos. Et la Roumanie, 12 points. Romania, 12 points. Then we can see the results here. Okay, Lituània encara no s'han estrenat. Això passa també en Eurovisió, quedar-se amb 0 punts. Ja ho sabem. Anem al següent país. Ara mateix anem a... Thank you, Denmark. Thank you. Anem ara mateix a... Romania. Anem a Romania. Hey, Romania. How are you? Here we have our magnificent representatives from Romania. Okay. Hello, how are you? Have you enjoyed the show this evening? Yes? Okay. Well, have you prepared the Yes. Okay. Polonia. Poland, 1 point. Italia. Italie, 2 points. Italy, 2 points. 4 puntos. Albania. L'Albanie, 4 points. Albania, 4 points. 6 puntos para Bélgica. La Belgique, 6 points. Belgium, 6 points. En español. 8 puntos para Grecia. La Grèce, 8 points. Greece, 8 points. 10 puntos. Rusia. Russia, 10 points. And then, Y con 12 puntos, Ucrania. Ukraine, 12 points. Ucranie, Ara mateix marxem, estem viatjant cap a Grècia, anem cap allà. Aquí tenim la Calimera. How are you? Here we have our 2 beautiful representatives, Mari Carmen and Anna Greece. 2 typical names in Greece.
Okay, have you prepared your quotations? Yes. Okay. Then, are you ready? Go on. Un punto para Lituania. La Lituanie, un point. Lithuania, 1 point. Vale, 2 puntos para Francia. La France, 2 points. French, 2 points. 4 punts para Països Baixos. Le Pays-Bas, 4 points. Netherlands, 4 points. 6 puntos para Dinamarca. Dinamarque, 6 points. 6 points? Denmark, Okay. 6 points. 8 punts per Ucrània. L'Ukraine, 8 points. Ukraine, 8 points. And 10 punts Albània. Albania, 10 points. Albania, 10 points. 10 points. And now, 12 That- punts Goes to, your 12 points go to per Rússia. Russia! Russia, 12 points. 12 points. this is getting We really can- what? exciting. We can, we want to see the results now. How have they changed? Okay, let me see. Come on, come on, come on, come on. Okay. Durango. L'Ukraine are the first ones. Oye, 110 puntos. Ucraïna està en el primer lloc, els russos són els segons, Albània els tercers, però està la cosa molt propera. Anem al següent país, ara mateix marxem cap a Ucraïna. Anem a Ucraïna. Bye bye, Grace. Hello, Ukraine. How are you? Here, the Ukrainian staff, and we are here with the representatives. Okay. Are you excited? Yes, yes. Because you know you are the first ones. Okay. Okay. We want to see the Really results. exciting. Until the last moment, we don't know who is the winner. Yes. Now it's really exciting. So The- let us know. Yes, please. Un punto Països Baixos. Le Pays-Bas, un point. Netherlands, 1 point. 2 puntos Italia. L'Italie, 2 points. Italy, 2 points. 4 puntos Dinamarca. Dinamarque, 4 points. Denmark, 4 points. 6 puntos Grecia. La Grèce, 6 points. Greece, 6 points. 8 puntos Rusia. Russia, or la Russie, 8 points. Russia, 8 points. 10 puntos Albania. L'Albanie, 10 points. Albania, 10 points. And now, we're arriving to the top one. Yes. So, 12 points. Qué miedo me da. Go to Rumanía. La Roumanie, 12 points. La Roumanie, 12 points. No lo han actualizado, ahora sí. Ahora no. Yes, yes. Pieces. Lo digo porque por eso están luces, porque saben que van a perder Okay. en el último minuto. Por eso me Okay. Then the last country, Lithuania, is the last country, and we go to the Lithuania. To see the Lithuanian staff. Okay? Encara tenim un país per votar. Sí, okay. Vale. Ara mateix els tercers són Albània està en tercer lloc, el segon és Ucraïna està en segon lloc i els primers són els russos. Qualsevol dels tres pot guanyar, així que ara mateix entre ells només hi ha 5 de diferència i aleshores l'últim país en votar, Lituània, pot decidir-ho tot.
Mirarem què passarà amb l'últim parell. Aquí tenim emoció fins a l'últim moment. Com ha de ser Eurovisió. We are arriving. And here we have the Lithuanians. Bonjour! Hello, Lituani! Hello, hello! Bueno, sabeu la gran responsabilitat que teniu, no, lituans? Yes! Tots els guanyadors d'Eurovisió estan a les vostres mans ara mateix. Si podeu veure, deixa'm un moment, si podeu veure, tal com anaven dient, només hi ha 5 punts de diferència entre Rússia i Albània, d'acord? Aleshores, ara mateix les votacions que hagin fet els lituans poden canviar-ho tot. Qualsevol, en aquest moment, segurament un d'aquests 3 serà els guanyadors i hem de veure qui és. So let's begin. Okay. Polonia, listen to me. Polonia, 1 point. Polonia, 1 point. Okay, Poland, 1 point. Thank you. Bélgica, 2 points. La Belgique, 2 points. Belgium, 2 points. Ucrania, 4 points. L'Ukraine, 4 points. Russia, 6 points. La Russie, 6 points. Grecia, 8 points. La Grèce, 6 ou 8 points. 8. Okay. Romania, 10 points. La Roumanie, 10 points. Levantadme puntos para Albania. Then, So, enhorabona. Bueno, enhorabona a tothom. we have finally the results, and Albania are the first winners of the Eurovision contest in the Europa High School. We go to see Albania. We go to see Albania. We go to see Albania. Okay. Albania, we want to meet the winners. Vale, sobretot, ara entrevistarem els guanyadors, repetirem el vídeo, però, sobretot, hem de deixar les classes recollides, els estores baixats, les cadires a sobre de les taules. La meva enhorabona a tots els participants. Això ha estat un plaer, superdivertit. Ha estat molt emocionant, la veritat, fins a l'últim moment han guanyat només per un punt de diferència. Anem a trobar-nos amb els guanyadors. And now, tenim els primers, una miqueta de silenci, tenim els primers guanyadors de l'Eurovisió de l'Europa. Albània ha guanyat per només un punt, però és un just guanyador al primer concurs d'Eurovisió de l'Europa. Congratulations. Thank you very much. Algú vol parlar? Aquí volen parlar? Aquí como delegado, no sabes ni activar, Quiero felicitar a mi grupo porque ha hecho un trabajo espectacular. Desde el principio hasta el final, nadie confiaba en nosotros, veíamos ahí que había un poquito de tongo, pero nosotros así hasta el último final. Hemos luchado
passem. Moltes gràcies a tots per aquesta retransmissió i jo penso que donem pas al vídeo guanyador i així tornem a veure el videoclip dels albanesos. Moltes gràcies a tots i ens tornem a veure el proper curs. Que passeu tots molt bon estiu i recordeu, abans de marxar heu de tenir preparades les classes, us hem de donar les notes, no marxeu sense tot això. Sense les notes i sense recollir la classe, pujar les cadires, vale? Tot això. Bueno, doncs demà gaudiran del premi que serà empapar-nos als profes. Molt bé. Un petó, a reveure! Carne ternera, los gordos se mueran por el colesterol que tienen en las venas, que tienen en las venas, con grasa te mueras. Dime lo que quieres, mango, piña o cereza. Mira qué guapa viene con su vestido, mi frutera. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera. Tu cuerpo un cambio supera, y sin trabajo pa' la carnicera. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera. Tu cuerpo un cambio supera, y sin trabajo pa' la carnicera. Al aroma de tu fruta que me vuelve loco. Cuando la corto me giro rápido y me sofoco. Tiene un colorcito sexual que me mira riendo, qué buena está. Tiene un tastillo brutal que cuando me lo como se hace notar. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera. Tu cuerpo un cambio supera, y sin trabajo pa' la carnicera. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera. Tu cuerpo un cambio supera, y sin trabajo pa' la carnicera. Nací gordo hasta el día en que te conocí, desde entonces yo soy puerro, tu calabacín. Con mi puerro y tu pera diéramos el dream team. Con tu carne rebozada yo no estaría así. Y la sandía, la veo en tu nevera. Cuando veo esa pera, el mundo se me para. Se ha vuelto mala, ya quiere ternera. Con su panita está comiendo allá afuera. No quiere verte, dice que pa' las vacas. Si te la comes porque ya te mata. Y dale al nambo que está como un lambo. Que te gusta y estás disfrutando. Comer carne se está malgastando. Si quieres fruta solo dime cuándo. La frutera me vende de noche, pero conmigo que se viene con dulce. Ahora no la amo, siempre la veo en mi coche. La saco la frutita de anoche, la verdura pa' mí. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera. Tu cuerpo un cambio supera, y sin trabajo pa' la carnicera. Ser vegano pa' cualquiera, si te esfuerzas una vida entera.